Jo estic molt content perquè jo sóc un fan del llibre, des de sempre, des de petit. De fet, el tenia pintat a les parets de casa, jo me'n recordo, de fet, al pis on vivia abans, i em sento molt afortunat d'haver pogut participar en aquesta producció perquè és un equip molt petitet i s'ha creat una dinàmica i una familieta molt bonica des del principi, amb una manera de fer molt divertida, perquè l'Àngel, que és el capità del vaixell, està una mica boig i ha sigut realment molt divertit. Hem anat molt bé de temps, des del principi, amb una sensació d'anar-hi anant, d'anar fent, sense l'estrès de ha de sortir ja, sinó ha sigut un procés molt gustós. Quan vaig començar a treballar amb ells va ser el Què, el musical. Ja fa 7 anys que ens coneixem i és que per mi, ho deia amb el Dani Meyer, que és l'ajudant de direcció, que també ens coneixem de fa molt temps, també amb el Jerónimo i tot, que quan vaig saber que estarien dins del repartiment, pensava, bueno, és que és com estar a casa, és a dir, més fàcil, més còmode i més ràpid també, perquè jo ja sé molt ràpid què vol l'Àngel de mi, o ja sé el mano per on va quan m'està dient no, ara això fes-ho... O sigui, jo crec que la part bona és que ens coneixem molt i també a nivell de paciència, a nivell de rapidesa, d'immediatesa de treball és molt més fàcil i còmode, vull dir, estic encantadíssim. El Manu quasi que puc dir que m'ha vist créixer, no? O sigui, m'ha vist créixer com a cantant, perquè clar, el conec des de fa 11 anys, més o menys. I amb el seu estil me'n fusiono, és molt fàcil. Per mi és molt fàcil cantar la música que fa. Connecta molt amb mi i sempre he anat cantant coses seves, si no he col·laborat amb ell al Lut de Gas o hem fet lo de la Marató de la Pobresa, o sigui, sempre li tinc l'estil molt pillat i ell a mi, vull dir, ja sap on arribo fins a la meva tessitura i tot. O sigui que per mi és un honor cantar la seva música i m'encantada.